Surrexit Dominus Deum, Alleluia, Alleluia, surrexit Christus hodie, Alleluia, Alleluia. Lectura dels Fets dels Apòstols. Germans, els habitants de Jerusalem i els seus dirigents no van saber reconèixer Jesús ni les paraules dels profetes que són proclamades cada dissabte, però condemnant-lo les van complir, tot i que no havien trobat cap causa per condemnar-lo a mort. Van demanar a Pilat que el fes matar. I quan hagueren complert tot allò que les Escriptures deien d'ell, el baixaren del patíbul i el van dipositar en un sepulcre. Però Déu el ressuscità d'entre els morts i durant molts dies es va aparèixer als qui havien pujat amb ell de Galilea a Jerusalem. Ells són ara els seus testimonis davant el poble. Nosaltres venim a anunciar-vos la bona nova que Déu havia promès als nostres pares i que ara ell, ressuscitant Jesús, ha complert en bé de nosaltres, els seus descendents. Del cant que teniu farem la primera, la segona i la quarta estrofa. Proclamem amb gran joia i alegria l'esperit de d'allò que claredat, el missatge joiós del tercer dia. Realment el Senyor ha ressuscitat. Germans, homes, amics, que tot fem vida, mantenim l'esperança en el combat, escolteu la paraula que anuncia. Realment el Senyor ha ressuscitat. En el cor de la vida i la mort ara, el misteri de glòria ha començat. L'esperit de Jesús, amor del Pare. Lectura de l'Evangeli de Joan. Jesús es va tornar a aparèixer als deixebles vora el llac de Tiberíades. L'aparició va ser d'aquesta manera. Es trobaven plegats Simó Pere, Tomàs, l'anomenat Bessó, Natanael de Caná de Galilea, els fills de Zebedeu i 2 deixebles més. Simó Pere els diu: Me'n vaig a pescar. Els altres li diuen: Nosaltres també venim amb tu. Sortiren els deixebles, doncs, i pujaren a la barca, però aquella nit no van pescar res. Quan va despuntar el dia, Jesús es presentà a la riba del llac, però els deixebles no sabien que era ell. Llavors Jesús els digué: Nois, no teniu res per menjar? Li respongueren. No. Ell els digué: Tireu la xarxa a la dreta de la barca i trobareu peix. Tiraren, doncs, la xarxa i no podien estirar-la de tants peixos com hi havia. Llavors, aquell deixeble que Jesús estimava diu a Pere: És el Senyor. Així que Simó Pere va sentir que era el Senyor, es va cenyir la túnica
l'única peça que duia, i es llançà a l'aigua. Els altres deixebles, que només eren a uns 100 metres de terra, van arribar amb la barca, arrossegant la xarxa plena de peixos. Quan baixaren a terra, veieren unes brases amb peix coent-s'hi i pa. Jesús els diu: Porteu peix del que acabeu de pescar. Simó Pere pujà a la barca i va estirar cap a terra la xarxa plena de peixos. Eren 153 peixos grossos. Tot i haver-hi tant de peix, la xarxa no es va esquinçar. Jesús els digué: Veniu a menjar. Cap dels deixebles no gosava preguntar-li: qui ets tu? Perquè sabien que era el Senyor. Jesús s'acostà, prengué el pa i els el donava. Igualment va fer amb el peix. Aquesta fou la tercera vegada que Jesús es va aparèixer als deixebles després de ressuscitar d'entre els morts. Paraula de Déu. La joia de la Pasqua comença amb aquest anunci. Aneu corrents a dir als seus deixebles: ha ressuscitat d'entre els morts i ara va davant vostre a Galilea. Allà el veureu. Galilea és, doncs, la terra on l'han de retrobar. El ressuscitat, però, no es fa evident, i els deixebles desorientats fan el que saben: pescar durant tota la nit, sense aconseguir res. És llavors quan se'ls revela una veu coneguda i la pesca es torna abundant. Eren 153 peixos grossos. Tots junts. M'agrada molt aquest regal i m'omple una gran alegria.